són tan diferents que som únics i aquest fet és el que fa que la província de Castelló digui permanentment reivindicar-se com una suma de tots els valors que representen tant els pobles menuts com les grans capitals, perquè al final són valors que es cultiva també l'afecte personal que tot el món li tenim a esta terra.